Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Aquest matí i durant els actes programats de la Setmana per la Mobilitat s'ha inaugurat una nova via saludable d'accés al polígon Cambrós. Aquesta via, d'un quilòmetre i mig, connecta la zona industrial amb el nucli urbà, a més de facilitar l'accés a peu a l'Hospital Sagrat Cor. Per una vorera, i per tant això també garanteix que les persones que tinguin algun malalt puguin anar a peu, total és un quilòmetre, i pots caminar tranquil·lament, cosa que abans no ho podies fer. L'alcalde Xavier Fonollós ha destacat que, tot i que el municipi és Ciutat 30, una vegada fora del casc urbà, la velocitat dels vehicles es pot incrementar. Per això és primordial facilitar la mobilitat dels vianants. El que hem fet és fer un carril bici, que també hi ha un carril de vianants, i per tant l'accés a bicicleta i a peu als polígons, doncs avui el tenim garantit, cosa que fins ara era molt complicat. Una obra que ha estat pràcticament finançada pels fons Next Generation. Martorell continua apostant per la mobilitat i treballa per facilitar l'accés i la seguretat en tots els àmbits. Jo crec que és un repte compartit per totes les administracions, que no és fàcil, però que mica en mica tots anem posant el nostre granet de sorra perquè cada cop la mobilitat sigui més sostenible i també més eficient, deixeu-m'ho dir. A la passejada han assistit tots els regidors que formen part de l'equip de govern i membres de l'Associació d'Empresaris de Cambrós, i ha finalitzat amb un esmorzar en un local conegut de la zona industrial.